A Vigues i Riells, aquest cap de setmana, el pavelló ha acollit l'onzena edició del Saló de la Infància i la Joventut del municipi. Al llarg dels dos dies, centenars de nens i nenes han passat per aquest espai per divertir-se tot jugant amb elements i jocs diferents als que tenen a casa. Els inflables o aquest tobogan han estat algunes de les zones més concorregudes pels més petits. D'altres, tot esperant la visita del patge reial, aprofiten per fer temps enfilant-se al seu tron. I una altra zona del saló que any rere any segueix triomfant entre els infants de Vigues i Riells és la dels tallers. Seguint els consells dels monitors, en aquest espai els nens i les nenes han pogut pintar, fer figures i fins i tot construir les seves pròpies postals de Nadal, amb els millors desitjos pel nou any.